Hola, com va? Avui analitzarem l'examen oral, la part de la conversa, la part d'interacció oral, que demanen el nou examen de la Junta Qualificadora, però A2 B1 de moment, l'any que ve per a tots els nivells, i actualment a l'Escola Oficial d'Idiomes. Anem a analitzar a poc què és el que hem de fer. Comencem, en primer lloc, pel punt de què no van a demanar. Estava parlant l'altre dia amb el meu amic Leo i ell dia, és que a mi no em poden dir que tinga una opinió sobre el Brexit, sobre el lloguer de cases, sobre l'intercanvi. Això està clar, no es poden demanar que tinguem una opinió determinada sobre un tema, però recordem que van a avaluar-nos la nostra conversa, la nostra interacció oral, la nostra parla. Alguna cosa haurem de dir. Que no tenim una opinió formada? Bé, aleshores d'on treuen la nota? Perquè ens van a dir, té recursos, es van avaluar, té recursos per enfrontar-se al tema. Té un paper actiu en la conversa, en la part de la interacció oral. Acomplix la funció que se li demana en el cas que ens demanen exposar o defendre. Si no tenim una opinió formada, pot ser, però què diem? D'on treuen la nota? Aleshores, pensem sobre això. Com sempre, el que diem és que cal saber què se'ns va demanar. En els nous exàmens de la Junta Qualificadora, el full d'avaluació se'ns posa quins punts van a avaluar els professors i poden servir-nos com a orientació també per l'Escola Oficial d'Idiomes, perquè al cap i a la fi són conceptes generals, són punts generals dels quals ara parlarem i que veurem que són suficientment raonables. Bé, si pensem un poquet ajudant-nos d'un full d'avaluació, si reflexionem, veurem que podem estructurar allò que ens demanaran en dos blocs. D'una banda, les habilitats conversacionals, el fet de saber defendre una argumentació, saber exposar, i d'una altra, els punts, el domini de la llengua adequat al nivell A2, B1, B2, el que siga, però que tinguem aquest domini de la llengua que es demana en cada nivell. I en què es concreta això? Doncs, per exemple, en la part de la llengua, que tinguem la pronúncia adequada al nivell, més alt, més baix, com més puja, evidentment, per un C2 serà una pronúncia ben propera a la pronúncia nadiua, l'ús d'adverbis, de connectors, de pronoms adequat al nostre nivell, el fet de tindre un vocabulari, saber concordar els noms, els adjectius, saber apostrofar, contraure en la nostra parla, sempre d'acord amb el nostre nivell. Us dic, si estem presentant-nos a un examen d'A2, no serà el mateix que un examen de C2. Això ho hem de tindre en compte. I respecte a les habilitats conversacionals, comunicatives, orals, així hem de demostrar que tenim els recursos adequats al nivell. Per exemple, que la nostra intervenció tingui una estructura clara, coherent, que puguem desenvolupar, puguem acomplir, millor dit, la funció que ens demana. Si és un text expositiu, complisca aquesta funció. Si és una argumentació, que tinga la funció de convèncer, que tinga la velocitat adequada, que tinga una durada suficient i que els arguments o els punts que exposem s'inicien i es tanquen, per exemple. Respecte a la conversa, molt semblant, que tinguem fluïdesa en la nostra intervenció, que el nostre paper en aquest diàleg siga un paper actiu, que acomplim la funció que se'ns demana, que el grau de formalitat siga adequat, que tinguem una velocitat també
correcta i que la durada sigui la convenient. I com podem ajudar-nos a preparar cada examen? Bé, una cosa que potser sigui innecessària de dir és que ens presentarem al nivell adequat al nostre coneixement, clar. En segon lloc, convé que ens preparem els temes primer pensant sobre quins temes ens poden preguntar. Per exemple, el Brexit, la solidaritat entre els països o entre les persones, el reciclatge, l'educació, les biblioteques, l'intercanvi de cases, etc. I com podem preparar, una vegada sabem o podem pensar estos temes, com podem preparar la nostra intervenció? Doncs veient documentals, preparant llistes de paraules relacionades amb un tema, camps temàtics, no sé, hi ha moltes maneres, també si ens ajuda, no sé. Pensem, a veure, en els viatges aeroespacials, a veure quines paraules poden estar relacionades, ens poden eixir substantius, però també verbs, adjectius, i podem fer-nos llistes que retinguem per a preparar. El que és important és que amb tot este material, llista de vocabulari, temes, etc., aplegue el dia, ens situem davant dels examinadors, possiblement un davant, l'altre darrere, i comencem a desenvolupar la nostra intervenció, pim, pam, a veure, estos punts m'he preparat, sobre això ha de parlar, la funció que m'han dit, diran, ha de defensar davant uns alumnes de secundària, tal, aleshores defendré això i allò, un dia urbà, sota, cavall i rei, pim, pam, i aleshores ho faig. Després l'altra part, conversa, jo defenc un punt de vista, l'altra persona també que s'examina defèn un altre. Aleshores comença ell, comença jo, pim, pam, aleshores bé, li conteste, interactue, evidentment conteste d'acord amb el que m'ha dit ell, perquè si no és una interacció, si no seria un monòleg a dues persones, i això no és. I aleshores vaig articulant, em defenc, utilitze el vocabulari, demostre que tinc un coneixement, si no sobre el tema, si sobre el vocabulari, l'opinió, recorde, té completament igual, i faig això. I un consellet que us volia donar, quasi se m'oblida. Mireu, cas que no ens diguen que hem de defensar una posició o una altra, sinó que l'examen siga exposa la teua opinió sobre la maternitat subrogada o el Brexit, l'eixida del Regne Unit de la Comunitat Europea, que siga, i no sapiem quina posició defendre, adoptem un paper. Per exemple, quins arguments utilitzaria, per exemple, Jiménez Los Santos, en este cas, o una persona extrema, perquè siga més clar. Argumentem si nosaltres fórem esta persona o l'altre extrem. Què diria? Adoptem aquest paper i així no sabem, perquè no podem dir és que em té igual, em pareix molt bé, aleshores que avaluen. No, mira, què diria Jiménez Los Santos o una persona d'estes extremistes sobre la maternitat subrogada? Segur que li pareixeria fatal. Per què? Perquè atenta contra no sé què, perquè no sé quan, i a més, així com és ell. Bé, aleshores, defenent este paper, escrivim els arguments i a l'hora d'exposar-los, agafem aquest paper, aquest rol, com diuen ara. I aleshores així ho tindrem més senzill, és un consellet que us donem. Bé, doncs espero que us hagi agradat este nou vídeo, que parla sobre els exàmens orals actuals de les escoles oficials d'idiomes, i el futur, el nou model que s'aplica la Junta per als nivells A2, B1 i l'any que ve, el curs que ve, per als nivells B2, C1, C2. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies. Adéu.